Acabeu de connectar amb el canal de reporters. Canal de reporters permet explicar i entendre el que passa al nostre voltant, cercant allò que és notícia i treballant col·laborativament. Observant el món amb una mirada crítica, contrastant la informació, comunicant de forma correcta en diverses llengües i fent servir la tecnologia que tenim al nostre abast, obrim l'educació mediàtica a les aules. Hola a tothom, nosaltres som la Sònia Ferrer i la Bruna Jurado de l'Institut Narcís Monturiol. L'equip de Canal de Reporters ens va encarregar la presentació de l'acte central d'aquesta jornada dedicada al periodisme escolar i a l'educació mediàtica. Avui som aquí al voltant de 250 persones i som alumnat i docents que han vingut de centres educatius de Besalú, Sant Joan d'Espí, Porqueres, Mollerussa i Figueres. Volem agrair, en primer lloc, a la Facultat de Ciències de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona que ens estigui permetent fent servir els seus espais per realitzar aquesta jornada plena de tallers de premsa, ràdio, televisió, comunicació, educació mediàtica i verificació de la informació. I per fer-ho, us demanem un gran aplaudiment a la vicerrectora de la UAB, Virgínia Luzón, i a l'Enric Marín, degà de la Facultat. Per qui no ho sàpiga, ells són les persones que dirigeixen una facultat o un col·legi professional com el Col·legi de Periodistes. Hola, bon dia. Donar-vos la benvinguda a les instal·lacions de la Facultat de Ciències de la Comunicació i a la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest matí, personalment, he pogut gaudir, Martí, posa't red, bé, he pogut gaudir de com es fa un informatiu a la facultat amb nens i nenes que fan de presentadors, de presentadores, de càmeres. He tornat a fer de professora, que fa un parell d'anys que no venia a fer aquesta tasca perquè estic en una altra. I he gaudit moltíssim perquè heu estat veritables reporters i reporteres. Heu estat veritables periodistes, presentadors, tècnics, regidors. I he vist com apreníeu una sèrie de tasques que ja veníem apreses en els vostres mestres i professors i professores que estaven allà al vostre costat. Les nostres instal·lacions, que com heu vist, que estan totalment renovades, ha vingut a visitar-nos la Núria Vilanova, directora de l'InfoK, que havia estudiat aquí i s'ha quedat tota parada perquè ha dit: jo vaig formar-me en aquesta facultat, però no en aquesta tecnologia, perquè no tenia aleshores el prompter, el teleprompter, que he pogut fer servir. Nosaltres cada any anem innovant en, sí, ja sé que em queda un minut, ja anem innovant en tecnologia, anem innovant també en metodologies docents. Avui també aquesta facultat ha recollit i ha acollit a l'aprenentatge servei, que serà una de les metodologies docents que, si veniu en aquesta facultat a estudiar, segurament fareu servir. Benvinguts, benvingudes, espero que tot el que heu après també s'hagi gaudit com a metodologia docent i espero que la resta de jornada que us queda la passeu força bé. Enric? Noies, nois, mestres, aquesta sala avui fa goig. Sí, aquesta sala avui és impressionant. De fet, per nosaltres és un gran dia que això avui es celebri aquí, amb la conselleria, amb el Consell de l'Audiovisual i la universitat. És una molt bona pràctica aquesta. Només han dit que haig de ser molt breu i em deixo més aviat allargar-me. Només tres idees bàsiques. Això és.
creació d'expectació ambiental. Tres idees bàsiques, deia. La primera... Continua. La primera, parlarem així, eh? La primera us deia... El periodisme és molt important. És molt important perquè sense bon periodisme no hi ha qualitat democràtica. I sense qualitat democràtica no hi ha justícia social, ni polítiques inclusives. Una part molt important del funcionament correcte de la societat depèn de que hi hagi bones pràctiques periodístiques, mitjans de comunicació que fan la seva funció social. I per això és molt important que a les escoles i a les universitats hi hagi la formació adequada. La segona idea és que avui heu vist aquesta facultat. Aquesta facultat és la primera facultat de comunicació de Catalunya, la primera que es va crear, també la primera de l'Estat, amb la de la Complutense. Per qui ha passat, sense aquesta facultat, pot semblar exagerat el que diré, però no existiria TV3 com existeix, perquè tots els professionals es van formant aquí, els primers, sobretot els primers 20 anys. Tant de bo que d'aquí uns anys sigueu estudiants de la facultat. Hi ha una cosa que heu de tenir clara per això, eh? Per estudiar a la facultat s'han de tenir bones notes, perquè la nota de tall és alta. De forma que si voleu venir a estudiar aquesta facultat, heu d'estudiar, heu de treballar. És molt important que estudieu. Encara que no vingueu a la facultat, eh? Vull dir, heu d'estudiar en qualsevol cas. Però per venir a la facultat heu d'estudiar. I la tercera idea, i amb això acabo. Puc? Sí? Encara? La tercera idea és que encara que no vingueu a la facultat a estudiar, encara que no vingueu a estudiar periodisme a l'Autònoma, és molt important que desenvolupeu un coneixement crític de la societat i dels mitjans de comunicació. Que sapigueu fer la lectura correcta d'internet. Que sapigueu diferenciar la informació correcta de les falses notícies. Cada dia serà més important l'alfabetització mediàtica. I l'escola i la universitat tenim una funció absolutament crítica per formar els nois, a les noies, amb aquest sentit crític social en general i respecte a la comunicació de forma particular. I res més, reiterar que estem molt contents, molt contents, molt contentes de tenir-vos entre nosaltres i per mi com si voleu venir cada any per fer aquesta festa en aquest lloc. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Enric i Virgínia, per les vostres paraules. També ens acompanya avui el senyor Joan Cuevas, director general d'Innovació, Digitalització, Currículum i Llengües del Departament d'Educació. Per si no ho sabeu, des de la seva direcció s'encarreguen d'intentar equipar els nostres centres amb els recursos tecnològics necessaris. També... Sí, parles o no? També defineixen quines coses hem d'aprendre i de quina manera per poder estar preparats pels reptes del nostre segle. Per exemple, organitzant projectes com el canal de reporters, etc. Endavant. Molt bé, gràcies a tothom per ser aquí. Jo no vaig estudiar aquí a la facultat, estudiava a la Facultat de Ciències Polítiques i ens veniu a buscar per fer pràctiques de debats aquí en els estudis. Per tant, d'això conec la Facultat de Comunicació. Jo volia centrar la meva intervenció breu a llançar dos missatges. El primer dels missatges que us volia llançar és sobre els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que em consta que heu estat treballant i continuareu treballant en els tallers posterior, per dir-vos que els ODS no són només un paper, no són només un document, no són unes capses de cartró de colorins. Els ODS són realitats que tots ens trobarem en el futur, que ja ens estem trobant, i seran realitats que vosaltres,
especialment us trobareu en el futur, alguns com a oportunitats, alguns com a punts febles de futur que haurem de poder gestionar, especialment vosaltres. Per posar exemples, és molt, molt, molt possible que d'aquí 10 anys hi hagi molt menys petroli del que hi ha ara. Això vol dir que provocarem menys canvi climàtic, però també vol dir que haurem d'aprendre a funcionar amb menys petroli del que tenim ara. Això té moltes afectacions a l'hora de, per exemple, el transport, no? Com ens transportem. També una conseqüència, una realitat que ens trobarem és que els humans segurament viurem molt més del que vivim ara. És molt possible que vosaltres visqueu més enllà dels 100 anys amb l'edició genètica. I això suposa reptes molt grans. Serem moltes més persones amb una esperança de vida molt més llarga. I per tant, tot això són realitats que us trobareu i per tant no només són unes sigles que apareixen en uns documents ara mateix. El segon missatge que us volia llançar és que això que ara mateix esteu treballant en un context d'escola, aquestes pràctiques a l'hora de redactar una notícia, a l'hora de gravar un vídeo explicant una notícia, tot això no només us ho podeu treballar a l'escola, sinó fora de l'escola. Jo, connectant amb el que deia l'Enric, que deia heu de treure bones notes per arribar, per exemple, a la facultat, jo us diria heu de treure bones notes a l'escola, però sobretot passeu a l'acció amb els vostres entorns, amb les vostres famílies, amb entitats que coneixeu, en els vostres barris. Jo recordo amb amics, quan tenia la vostra edat, que vam fer una petita emissora i fèiem una emissora explicant notícies, no, del barri, i ho treballàvem amb entitats. Això després t'ajuda molt en el futur, perquè et fa posar en pràctica, no, no només en l'entorn escolar, sinó amb gent que tu t'estimes, amb barris o amb carrers que tu t'estimes, t'ajuda a posar en pràctica el que esteu aprenent a l'escola. Per tant, us animo molt a passar l'acció, a utilitzar el que esteu posant en pràctica aquí, a les vostres vides, en els vostres barris, en les vostres famílies, perquè segur, segur que us ajudarà a vosaltres i ajudarà als vostres barris i a les vostres comunitats. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies. I per parlar-nos sobre la importància de l'educació en comunicació ha vingut la Laura Pinyol, consellera del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, que s'encarrega de tenir cura dels mitjans de comunicació siguin respectuosos amb els drets i les llibertats del pluralisme polític, religiós, cultural, lingüístic i social a Catalunya. Dins el CAC ens interessa especialment els que fan des de l'EDUCAC, que s'encarrega de crear discursos educatius per fer un ús crític i responsable dels mitjans de comunicació. Un fort aplaudiment per la Laura. Hola, ara m'agafeu així una mica en fred perquè no m'imaginava que hagués de pujar aquí dalt un faristol i no sé per què, ara com tallat. Bé, escolteu, jo sóc periodista de professió, tampoc vaig estudiar aquí a la facultat, tot i que és la facultat més meravellosa del món, segons el degà, perquè ho vaig fer a la Pompeu Fabra, però bàsicament perquè jo volia anar a estudiar a Barcelona, jo era de Terrassa i volia anar a estudiar a Barcelona, llavors l'única cosa que va prevaldre va ser com anar més lluny de casa, millor. Després, amb el temps, vaig pensar que estudiar a l'Autònoma hauria sigut un encert, perquè té gespa i és molt més a prop de casa, però són coses que s'aprenen amb el temps i aquí vaig venir a cursar els cursos de predoctorat per aprendre una mica més. Bé, estic super d'acord amb el que ha dit el degà de la facultat, que sense periodisme no hi ha possibilitats de justícia social, no hi ha polítiques d'inclusió i que el periodisme al final és un exercici que garanteix els drets, les llibertats i és una garantia de la democràcia. Però suposo que tot això us fa molt pesat perquè deveu estar cansats, no? Ja m'ho pensava. És que ara una perissa sobre què és el periodisme i l'important que és tot això és una mica pal, jo ho entenc. Oi que sí? Es van veient cares de sentiment, no passa res, eh? Llavors farem la xapa sobre això, perquè després de tots els tallers que heu fet ja ho heu après vosaltres sols, però us posaré alguns exemples i això també us servirà per allò que després dèiem de quan fas una roda de premsa, quan fas una notícia, el que segurament us han explicat, que hi ha un relat principal, un titular, tot això us ho han explicat, no?, aquests dies. Molt bé.
Resulta que si ara us explico que el periodisme és tot això desconnectareu, i si faig servir una metàfora potser l'agafareu al vol i diré, ah, no sé què ha dit. Potser sí, potser no. En fi, a mi, que m'han presentat com a consellera del CAC, us diré que alguns ja el coneixereu, d'altres no, però el CAC té des de fa molts anys un programa que es diu Educat, que es dedica a promocionar i a promoure a les escoles aquesta mirada crítica dels mitjans, amb diversos suports, unitats didàctiques, però bàsicament un altre concepte que també m'agrada molt, que és tècnic, però segurament l'entendreu, que és el que ha dit també l'Enric de l'alfabetització mediàtica. Per què ho diem, això? Perquè la nostra escola, i no és culpa del director general, la nostra escola es dedica a ensenyar-nos una sèrie de coses, unes eines, perquè vosaltres pugueu anar pel món fent, no? Doncs aprendre a sumar, aprendre a escriure, aprendre a llegir, aprendre a parlar amb altres idiomes, però sobretot el que segur que us han repetit moltes vegades, això d'aprendre a aprendre, no? És a dir, que quan vingui un tema nou, com els volcans de l'any passat, sapigueu com heu d'estudiar i què aneu de saber per tenir la informació d'una cosa que no havíeu conegut abans, oi que sí? Tot això us ho han explicat. Nosaltres amb l'alfabetització mediàtica... Ah, això són els segons que em queden? Això tampoc ho sabia, perdó. Amb l'alfabetització mediàtica el que pretenem és que cadascú de vosaltres tingui eines i recursos per no tragar-se bàsicament el que venen els mitjans. Perquè l'Enric ha dit, sense mitjans no hi ha garantia de democràcia, però els mitjans també us colen un missatge, no? Doncs les eines que intentem que tothom adquireixi des d'aquesta educació mediàtica és aprendre a desxifrar aquests codis, que a vegades són molt descarats i a vegades són molt ocults, sobre el relat que s'us vol vendre. Per què? Perquè vosaltres sols pugueu discernir amb una mirada crítica, és a dir, amb sentit propi, amb criteri, què us estan colant, què és interessat i què us estan colant, doncs, què és més veritat. No sé si, segurament em dec haver explicat molt malament, però segurament que m'heu entès. Sí? O no? Però és igual, perquè si dieu que no, tampoc tinc més temps. És a dir, que ho deixem aquí i ja està. I després ens veiem a la taula rodona. Del canal de reporters. Aquests darrers mesos hem pogut veure al canal de reporters diferents notícies sobre els ODSs i de la manera que s'impulsen al territori. Aquests ODS han estat una peça clau per aquesta primera trobada del canal de reporters, però també ho són pel nostre futur. Companys i companyes de les escoles pujaran ara a l'escenari els cubs que representen els 17 ODS i faran una piràmide amb ells. Cada nen o nena pujarà a l'escenari amb un cub. Sisplau, digueu el vostre nom de l'escola i l'ODS que porteu. Comencem amb els 4 primers ODS. Em dic Lluc Poderc, vinc de l'Institut Narcís Monturiol i porto l'ODS Fi de la Pobresa. Em dic Nora Cortada, vinc de l'Institut Narcís Monturiol i porto el segon ODS de fam... Com és? De fam en el... Fam zero. Bones, em dic Max Turró, vinc de l'Institut Narcís Monturiol i porto l'ODS de salut i benestar. Hola, em dic Asma i porto l'ODS d'educació i qualitat. Seguim amb els 4 següents. Hola, em dic Wassim, soc de l'Escola Escolar Roser Capdevila i porto l'ODS d'igualtat de gènere. Hola, em dic Samira, soc de l'Escola Roser Capdevila i porto l'ODS d'aigua neta i sanejament. Hola, em dic Wissam i vaig a l'escola a l'entorn i el meu ODS és d'energia assequible i no contaminant. Hola, em dic Ibra, vaig a l'escola d'entorn i el meu ODS és treball decent i creixement econòmic. I ara del 9 al 12, endavant.
Hola, sóc la Jana, sóc de l'Escola de l'Entorn i porto l'ODS 9, que és l'indústria, l'innovació i l'infraestructura. Hola, em dic Cefau, vaig a l'Escola Ignasi Peraire i tinc l'ODS de desigualtats de gènere. Hola, jo em dic Isabel i sóc de l'Escola Mestre Ignasi Peraire i porto el ODS Ciutats i Comunitats Sostenibles. Hola, em dic Faris, vaig a l'Ignasi Peraire i tinc l'ODS de Producció i Consum Responsables. I finalment, els últims 5 ODS. Hola, em dic Nora, de l'Escola IES Salvador Vilarrasa i porto l'ODS 13, Acció pel Clima. Hola, em dic Roger Díaz, vaig a l'Escola Salvador Vilarrasa i faig l'ODS de vida submarina. Hola, em dic Martí, de l'Escola IEVA Salvador Vilarrasa i porto l'ODS de vida en els ecosistemes terrestres. Hola, sóc la Joana, de l'Escola IEVA Salvador Vilarrasa i porto l'ODS 16, Pau, Justícia i Institucions Sòlides. Hola, em dic Mireia, sóc de l'Escola Institut Salvador Vilarrasa i porto aliances per a assolir els objectius. Bé, doncs, gràcies a tots. I ara que tenim aquí els 17 objectius de desenvolupament sostenible, és el moment de parlar una mica del que podem fer entre tots per assolir-los. I per fer-ho tenim aquí a la Raquel Ballesteros, de l'equip del Consell Assessor del Desenvolupament Sostenible de Catalunya. Fer-li un fort aplaudiment. Moltes gràcies per haver-nos convidat aquí. Jo formo part de l'equip tècnic del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible de la Generalitat de Catalunya i us faré una breu presentació sobre els ODS, que sé que els coneixeu molt bé perquè m'han arribat moltíssimes notícies del canal de reporters i després doncs, obrirem un torn de preguntes. Molt bé, doncs mireu, volia començar amb aquesta primera imatge perquè bueno, molts heu tractat aquests objectius de l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible i aquesta Agenda 2030 va ser aprovada per les Nacions Unides el 25 de setembre de 2015. Les Nacions Unides són l'organització internacional més important i més gran que hi ha i formen part 193 països. I els 193 països es van posar d'acord en un pla d'acció molt ambiciós, que coneixeu molt bé, que és aquesta agenda amb aquests 17 objectius. I sabent que era un moment molt i molt important, en aquest edifici que veieu aquí, que és la seu de Nacions Unides a Nova York, es va il·luminar l'edifici amb tots els objectius de desenvolupament sostenible que acabeu de portar. O sigui, va ser un moment que es va celebrar molt, es va fer fins i tot un espectacle audiovisual, que ja us el passarem també per si el voleu veure, perquè cadascun dels ODS es va anar projectant i van sortir doncs, diferents imatges
que et volien transmetre una mica el que era el que deia cada objectiu. Val. Aquests són els 17 ODS que vosaltres ja coneixeu. Molt bé, jo us vull ara doncs, fer alguns apunts importants sobre aquests objectius, perquè a vegades quan els veiem així pensem que són com calaixos, no? De dir, ai, mira, el d'igualtat de gènere, això va aquí, ai, el d'aigua, això va allà. I no els hem de veure així, els hem de veure com una xarxa en la qual els ODS són com punts que es van connectant entre ells. I per això quan treballem amb un ODS hem de pensar sempre que no perjudiquem els altres i si podem, que beneficiï a molts dels altres també. Per exemple, amb l'ODS 2 de Fam Zero, si nosaltres, doncs, com estem molt conscienciats perquè volem que el planeta estigui en bones condicions i volem unes condicions justes pels treballadors, doncs potser doncs, optem per menjar d'una forma més saludable i optem per productes ecològics i de comerç just. Doncs amb aquesta conducta que faríem, estaríem contribuint a l'ODS 2 de Fam Zero, però també estaríem contribuint al que està sota, el de treball digne, perquè al ser de comerç just estarem garantint que els treballadors i treballadores tenen uns salaris adequats. També segurament podríem col·laborar amb l'ODS 10, que és el de reducció de les desigualtats dintre dels països i entre els països. Per exemple, segur que a vosaltres us agrada molt el xocolata, no? Doncs si compreu un xocolata que és de comerç just i està fabricat, per exemple, doncs, a Madagascar i tenim certificat que s'han complert doncs, unes condicions laborals adequades, doncs estarem col·laborant en que no hi hagin tantes desigualtats entre els països. I també una de les coses també molt importants és que també ajudarem a l'ODS 12 perquè estem fent un consum responsable. No hem escollit el que volíem consumir, hem escollit un producte que és ecològic, que va en favor del planeta i per això també col·labora amb l'ODS 13, el 14 i el 15. O sigui, imagineu, amb una conducta com de dir doncs, vaig a escollir un xocolata que sigui ecològic i de comerç just, en quants ODS estaríem contribuint? Vinga, doncs ara he vist aquesta com piràmide que heu realitzat i que ha quedat molt xula. Ara us vull mostrar un altre tipus de representació dels ODS que van fer des d'una universitat d'Estocolm, a Suècia. Allà van dir, val, com que volem que els ODS no, tothom tingui molt present que estan interconnectats i que són dependents els uns dels altres, doncs per què no els representem d'una forma gràfica que ens ajudi a veure com es connecten entre ells? Llavors, què van dir? Doncs hem de crear una base, no? En tota piràmide tenim una base. Llavors, quina base havia de ser? No? Quina és la base de tot, al final? Perquè nosaltres som més els humans que vivim en un planeta. Si aquest planeta no existís i no estigués en bones condicions, no podríem viure, no hi hauria vida humana. Per tant, la base havia de ser la natura. Val? Per això l'ODS de vida terrestre, el de vida submarina, el d'aigua i el d'acció climàtica estan a la base. A la segona capa de la piràmide van posar doncs, els ODS de la societat, que partint de la base, em queda molt poqueta estona, ja veig, partint d'aquesta base, doncs, nosaltres era quan podríem crear a les nostres comunitats, a les nostres ciutats, que siguin amables amb el clima, que siguin també doncs, respectuoses entre nosaltres, que no hi hagi pobresa, etc. I per últim, doncs, trobar doncs, l'economia, o sigui, infraestructures i solucions basades en la natura. I si veieu, hi ha com un fil entremig de les rodes, que és el número 17, que és el de les aliances. Perquè les aliances són molt i molt importants, perquè no podem aconseguir aquests 17 objectius sols. O sigui, vosaltres com a escola heu fet molt bona feina, però també necessiteu doncs, que les vostres ciutats us ajudin, que les vostres famílies, que els governs, etc. I per això el 17 l'han posat aquí. Doncs bé, això és perquè tingueu en compte d'això, de com estan interconnectats aquests objectius. Val. Els ODS ja sabeu que s'apliquen a tots els països, regions i ciutats del món.
Des que es van aprovar, tots els països han estat fent passos per assolir-los. No ha estat fàcil, hem tingut també una pandèmia i tenim encara molta feina a fer, de la que us parlaré després. I també, a part dels governs, a part de les empreses que també han de col·laborar, de les universitats com aquesta, que té un rol molt i molt important, també les persones hi poden contribuir amb activitats quotidianes. I doncs, una d'elles pot ser això, reutilitzar o reciclar un bé, aprofitar millor els aliments per no malbaratar-los, estalviar energia, anar a peu o en bicicleta. D'aquesta manera reduïm la generació de residus i reduïm les emissions de gasos amb efecte hivernacle i contribuïm llavors a millorar el canvi climàtic. Llavors, ara estem just en el 2023. Aquesta agenda es va aprovar el 2015 i teníem fins al 2030 per portar-la a terme. O sigui, estem com si fos un partit de futbol, que segur que us agrada molt. Estem quasi a començar la segona part del partit. I amb la primera no ens ha anat gaire bé. Llavors, amb la segona és on hem d'accelerar totes les nostres accions i juntar els nostres esforços, perquè si no, no els assolirem. Les Nacions Unides també s'estan preparant per aquest moment tan important. Al setembre d'aquest any hi haurà una cimera dels ODS i han preparat aquest escenari tan xulo perquè tots els presidents dels governs de tots els països del món ja aniran per retre comptes de veure què han fet sobre els ODS. Ja els escoltarem. Llavors, és hora de fer balanç del camí recorregut i preguntar-nos què ha funcionat, què no ha funcionat, què hem de deixar de fer i, sobretot, què necessitem fer. Hi ha moltes coses que necessitem fer, però una d'elles és que necessitem reporters i reporteres com vosaltres que parlin dels ODS i que motivin a les persones per treballar conjuntament per assolir-los. I per això aquests dies que anava veient en el canal de reporters i reporteres totes les vostres notícies, doncs us animo a continuar molt amb aquesta tasca, perquè és la manera de que en parleu amb les vostres famílies, que en parleu amb els vostres amics, amb les vostres famílies, amb tothom, amb les vostres comunitats, i que també, sobretot, com us ha dit abans el degà i altres ponents, doncs, busqueu fonts rigoroses d'informació, fonts d'expertesa, i que consulteu bé aquestes dades. I sobretot doncs, pensar que hi ha esperança, que és veritat que el planeta no l'hem cuidat gaire bé fins ara, però aquests 17 ODS ens presenten una molt bona oportunitat per transformar i salvar el planeta. O sigui que encara estem a temps. I per tant, us demano també que feu una crida a l'acció, perquè el futur del planeta i el de les persones està en les nostres mans. Sí que necessitarem que ara, si us plau, alceu la mà tots els que voldreu treballar perquè els ODS es facin realitat. A veure? Molt bé. Molt bé, molt bé. Aquí tots junts, eh? A veure, que encara hi ha algú que no... A veure, una mà a dalt. Molt bé. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies, Raquel. Ara és el moment d'exercir com a reporters. Obrim el torn de preguntes per la Raquel. Alguna pregunta de l'Escola Roser Capdevila? Hola, em dic Hugo Márquez, som de l'Escola Roser Capdevila i vaig a fer una pregunta. Comparant la situació actual que viuen els infants diferents països del món, no arriben a entendre per què hi ha nens i nenes que a dia d'avui treballem sent molt petits i no tenen dret d'estudiar. Com creus que es podria canviar aquesta situació? Doncs molt bona pregunta. És veritat que encara hi ha molts nens que no poden estudiar i fins i tot hi ha molts nens que estan abocats al treball infantil encara en el món. Aquí una de les maneres seria doncs, augmentar els sistemes de protecció social universal, o sigui que ajudem aquests nens i nenes que estaran en una situació desfavorable perquè tinguin recursos, perquè el dret a l'educació és un dret universal per a tothom.
I això també passa, doncs, això perquè treballem aquest ODS 10 de reduir les desigualtats entre els països també, perquè aquí a Catalunya sí que ho tenim bé que el dret a l'educació és universal, però no a tot arreu és així. Així és. Hola, sóc la Berta Torrent i vinc de l'Escola d'Entorn i aquesta és la meva pregunta. El nostre poble fa servir el servei del porta a porta per recollir les deixalles, però altres poblacions encara funcionen amb contenidors. Si és tan efectiva la recollida del porta a porta, per què encara hi ha poblacions que no ho porten a terme? Molt bona pregunta, Berta. Certament el porta-a-porta ajuda molt a que hi hagi una gestió dels residus molt més eficient. Però malauradament a vegades encara hi ha conflictes d'interessos o tenim una certa resistència al canvi, ens costa canviar en general. Hi ha alguns sectors també que volen que tot continuï igual. Llavors aquí és on hem d'incidir amb informació i a través doncs, també de... potser d'entitats, no? Potser vosaltres també a través dels vostres barris i comunitats podeu formar part d'alguna entitat ambiental que pressioni sobre aquells ajuntaments en els quals no estan fent aquests sistemes perquè els adoptin. Molt bona pregunta, Berta. Ignasi Pereira, és el vostre torn. Hola, em dic Agata Barquer i vinc de l'Escola Mestre Ignasi Pereira i aquesta és la nostra pregunta. Atès el grau de sequera, acaben de tancar les comportes del canal d'Urgell, que té més de 161 anys d'història. En conseqüència, les collites d'enguany es donen per perdures. Els polítics han tranquil·litzat el sector turístic assegurant que l'abastiment d'aigua en aquest àmbit no es veurà afectat. Què en penseu d'aquest tracte envers el sector primari? Uau, veig que seguiu molt l'actualitat. Aquest és un dels grans temes, la sequera. Doncs, a veure, això és un conflicte d'interessos, que és el que us deia abans, que a vegades no, el sector turístic, que és un sector molt important també per a l'economia de Catalunya, que també ens porta molts ingressos, i el sector agroalimentari és molt i molt important perquè sense ell no tindríem aliments. A més, que és molt important també pel rol que té en l'equilibri territorial. Per tant, és un tema en el qual s'han de buscar punts d'acord. També s'han d'anticipar els temes. La sequera és un dels reptes que sabíem des de fa temps i des del CATS, que és on jo treballo, feia temps que anàvem alertant que aquí tindríem un problema molt gran de sequera. Llavors, aquí és on la política doncs, també ha de buscar aquests consensos. I per això també doncs, us animo que com a ciutadans també ens puguem implicar en la política, perquè no està només en mans dels polítics, també a través d'entitats, això, ciutadanes, ambientals, etc. També podeu dir la vostra i exercir pressió sobre aquelles coses que no creieu que siguin justes. Molt bona pregunta. Salvador Virrassa, quina pregunta heu preparat? Hola, som l'Albi i la Mariona i nosaltres venim de Besalú, una població que està dins la comarca de la Garrotxa. La Garrotxa és una comarca que està formada una gran part de pobles. Relacionats amb aquests fets, ens agradaria preguntar: quines ODS creus que són les que poden costar més de complir en una població més petita? N'hi ha alguna que pugui ser més fàcil? A veure, no n'hi ha de més fàcil ni de més difícil, perquè ja us deia que estan molt interconnectats entre si aquests objectius. Però el que sí que s'ha de fer com a primer pas és fer una diagnosi, saber quina situació teniu en el vostre municipi, perquè potser doncs, teniu un problema doncs, més de pobresa o un problema més d'aigua. Llavors, un cop feu aquesta diagnosi, podreu saber doncs, quin és el repte més important que heu de prioritzar sempre, buscant que no perjudiqueu els altres ODS. També podeu buscar aliances, com per exemple el Consell Comarcal de la Garrotxa és un membre de l'Aliança Catalunya 2030, que és una aliança que s'ha creat entre actors que volen accelerar el treball conjunt per als ODS. I aquest Consell segur que podria ajudar també al municipi de Besalú a trobar solucions. I finalment, el
nostre centre, el Narcís Monturiol. Al nostre centre l'any passat vam treballar els ODS en un projecte impulsat per la Diputació de Girona. El nostre objectiu era treballar-los per poder fer-los conèixer a la comunitat educativa. Al final del curs ens vam adonar de la dificultat de fer de difusió i de prendre consciència dels ciutadans de la responsabilitat. Creus que es pot millorar aquesta situació? Sí, sí que crec que es pot millorar i que estem intentant millorar-la. No? Jo crec que una de les millors maneres de millorar-la és a través de l'educació, perquè necessitem tenir molta més consciència de com s'originen els problemes ambientals que tenim i que tots som corresponsables. Llavors crec que sobretot a través de l'educació i de la sensibilització, i per això els mitjans de comunicació també són molt i molt importants. Gràcies als joves periodistes per aquestes preguntes tan interessants i a la Raquel per oferir-nos informació útil sobre els ODS. Ets una molt bona font per als futurs periodistes que som avui. Prenem nota, un aplaudiment. I finalment, per acabar aquest acte central, connectem amb Brussel·les, on el Joan Reventós, corresponsal de TV3, ha enregistrat un missatge per a tots nosaltres. Que entri el vídeo. Hola, sóc el Joan Reventós, l'actual corresponsal de TV3 a Brussel·les des de fa gairebé 2 anys i mig, que és exactament el temps que fa que treballo més hores que un rellotge. I és que cobrir la informació europea realment és un no parar. Aquí gairebé tot passa per Brussel·les d'una manera o d'una altra. A vegades sembla que aquí es parli de temes que queden molt lluny dels ciutadans, però la transcendència en el nostre dia a dia és molt notable. I això passa amb la informació europea, però també amb la informació nacional o la que cobreix la premsa local i comarcal. Els periodistes informem del que passa i com ens afecta. Per això és tan necessari fer la feina amb tot el rigor del món, perquè ens podem equivocar, som humans, però el que no podem fer mai és mentir, no podem mai difondre informació falsa. Allò que diem per la tele, per la ràdio o pels mitjans escrits, allò que transmetem als periodistes, ha de tenir el valor de la veritat i del rigor. Ens hi va la credibilitat professional, però també la bona salut d'una societat crítica. En el meu cas, per si us pot servir a aquells del canal de reporters que penseu dedicar-vos a aquest ofici, sempre busco complir 2 requisits imprescindibles. Que tot el que dic sigui rigorós, sigui veritat, i el segon, comunicar-ho perquè s'entengui. Ja prou complicada és la informació a vegades, que només faltaria que els que us la fem arribar la fem encara més difícil d'entendre. De ser rigorós se n'aprèn ràpid, només cal tenir compromís i respecte pel periodisme, i de comunicar bé se n'aprèn, espero i desitjo, se n'aprèn amb el temps, vaja, com tots els oficis.